Mogollón! Amb Coque Resurrecció. Com estem avui? Com estàs, Albert? Molt bé, Què et passa? estic menjant Què estàs menjant? Explica'ns. espinaques amb una botifarra. Hòstia. Una, perquè dos em semblava massa. Com ens cuidem? Pots per ensenyar què no la s'ha samarreta? Perquè la samarreta... és corrida, samarreta. Samarreta, ensenya la càmera. Oh. 32, Semen de toro. Puyol... Cemental. Semen de nutria barato. Molt bé. El verdadero tributo. Com estàs avui? Com estàs avui? Tinc fred. Fa fred a la cima del fantasy, no? Una mica. Podria dir. Ets un notes. Porto Se't va ser una mingueza i le tens Porto 100.000 primers del- milions de clàusula. Porto el primer dia. Sí. Què ha passat? Mira, si no sabeu jugar al fantasy... Primera jornada. No, sí. Primera jornada, Com estàs avui? Com estàs, Víctor? Molt feliç amb la samarreta de cicles. Estàs feliç avui? Bueno, És real. És real. És real. 100% real. Sí. collons. 100% real. Avui estem feliços, per què? Perquè cada dia millora més el pressupost d'aquest podcast i ara tenim càmeres bones. I a Cherny. I a Chesney. Així que comencem. Primer comença Albert amb la secció de notícies. Molt bé, Ho estàs desitjant. ho estic desitjant. Bueno, la primera. La primera. Es pot veure? La primera a la frente. Chesney va dir que no li podies dir que no al Barça. Bé, doncs bueno, serà presentat segons Fabrizio Romano Ni a la porta, al dilluns. Que és una barbaritat. Exclusiva que... No, és que això, no, ho he buscat a Google, Google Chesney Barça, i m'ha sortit això, i ho he hagut de posar. Sí, les nostres fonts... Clar, les nostres fonts... Sí, les nostres fonts, Ens arriben des de Barcelona. Clar. i des de De Polònia, primera mà. todo. Bueno, bé, doncs el porter passarà la revisió, en principi va passar revisió ahir, no estic molt segur que passi la Sí. revisió, sí? Té una mica de flotador. Aquest mes a Marbella. Y tiene como los pezones así. Sí, Como, ¿quién? Mbappé. Como Enrique Pastor. No, Enrique Masó sería en punta, tío, que puto asco. Bueno, Que a més! No és només que sigui la font hagi vingut a nosaltres, és que ens va preguntar a nosaltres. Sí, ¿qué fa? ¿Qué hago, tío? ¿Qué hago, tío? Escribió, es que follón, ¿qué opineu? I li vam dir que sí, que a més. Hola, Cherny. Ven al Barça. Fins aquí Ja està. Fins aquí la jo conversa. tinc un dubte, quina és la següent foto? Per saber l'ordre. És que la passo. Sí, passa i comentem. Doncs bé, Mbappé lesionat i no podrà jugar aquest divendres. No! contra Madrid. No pot ser. I que s'hauria de sumar, jo crec que a Endrick. Endrick és targeta vermella Però i el Vinícius Milan, el treuen del camp Què hòstia le mete? Perquè no li tregui la segona. Bé, després, a veure la... Això és veritat? Sí, és el Víctor Moral, lesió. Moral. Rafa Varane, als 31 anys, deixa el futbol per una lesió. Oh. Estava al Como amb Cesc Fàbregas, que s'estava fent un equipàs de retirats. Com? Sí, tal com. ¿Cuántas vagadas habrá dicho Sergi Roberto la coña de... ¿Cómo? Oye, ¿en qué equipo estamos? En el cómo. ¿En qué equipo estamos? ¿Cuántas veces lo habrá hecho Sergi Roberto lo que lleva? Bueno, doncs Que bo era aquest Pau. després, Rodri s'ha lesionat dels lligaments creuats i es perdrà el que resta. Balón de oro. No, encara sí se'l mereix. Aquí falta comunicación, venga, una cosa más que borro del guión. ¡Puta madre! No, però podem parlar igualment. Sí, podem parlar-ho. Però, A veure la següent. Això mateix, Víctor Roque s'ha lesionat i estarà de 2 a 3 setmanes, igual que Mbappé, i es sumen a la llista de baixes de Sabalí, Bartra, Isco, William Carballo... el tenia al fantasy. Aquí. A Víctor Roque. A Víctor Roque. Ai! No, otra fantasía, S'ha otra caído de la cima. No, esa no. És una altra. O aquest el té Quimet Guardiola, que se come con patate. Qué malo es tú. Qué malo es Víctor Roque y qué malo es Quimet. Las dos. Vale, a veure la següent. L'estimo, tigriño. Això, ui, que càlida. Ai, la càlida. Ara. Bueno, abans de que Chesney fos el que s'havia de... Sí. Que es Nicolás Maduro, tío. Qué bien realización. Muy bien. Bueno, Sembla una Hòstia, mica... el paper de plata. ya está, hemos ingeniado. Una mica cutre. Bueno, doncs bé, va estar les temporades 2014-2015 i 2015-2016 amb el Barça, van guanyar una Champions i també va guanyar una Lliga, és la famosa temporada del triplet amb Luis Enrique,
I quan se li va preguntar que si tornaria al Barça, ell va dir que si el Barça el trucava, ell anava. Tothom diu això, no? Tothom. En plan... Sí. Lo del Jordi Masip que tingui 35 tacos el col·lega. Com? 35 anys té Jordi Sí? Masip. Jo pensava que vivia amb 25 anys de la seva vida. Va néixer amb 25 anys. ¡Me la suda! Es un merdas, Claudio Bravo. ¿Por qué nos ven quedar aquest tio en comptes de Ter Stegen? Per què es va anar? Però si Ter Stegen és Bastant millor. bastant millor que Claudio Bravo, Pinto. Ahí te has calentado. Está a nivel- Bravo. Claudio Bravo está a nivel de Pinto. No. No, por eso. Por eso. Yo voy a Pinto. Yo no voy a Pinto. Hombre, salta la coma mejor que yo. Es Joder, verdad. cómo salta, ¿Y eh. cómo Qué baila? barbaridad. ¿Cómo baila? Tiene un... Y como cantan los supervillanos. I per què no va got talent, Pinto? Porque es gitano. Bueno, gitano. Pues el Gypsy Talent. Está bien. Pasa. Sí, no. Bé, això us quedaré. Bueno. Què fa aquí? No, Tranquilo. és el president del Sevilla que després d'aconseguir la seva segona victòria a la Lliga Ojo, contra el Valladolid va baixar al vestidor a anunciar que, com que havien guanyat 1-0 contra el Valladolid, renovava l'entrenador fins a 2027. García Pimienta 2027. Que bien. Ha guanyat dos partits. Dos partits i ja està fins a 2027, Molt bé. Molt bé la direcció del Sevilla. A veure, Imagina't el poc que esperaven de l'equip No hi per havia- renovar-lo 3 No hi havia- anys més. Molt bé, la teva secció de les notícies, a ver, com sempre. Una d'estes sagrades. Qué puntería. No com fa Diac, Peñarroya. sisplau, que no estava que no queda gravat. Vas a bàsquet. Mierda. Hauria estat espectacular. Bueno, ara que ja hem parlat de les notícies generals, No, però segueix parlant de... ara que ja hem parlat de les notícies generals, parlarem del... parlarem del Barça. La de Barça. Començarem parlant... Del Barça de bàsquet. Va perdre contra el Madrid. Me la suda. Victòria terrible. Me la suda. Barça de futbol, el bàsquet és una merda. Comencem parlant de Barça-Villarreal. Veu veure el partit, tot, suposo. Partit que el tema està a tractar. Primer, lesió de Ter Stegen. Sembla el més important a tractar. Ah, sí? Podem parlar... Podem parlar de la maldició que tenim amb els noms de jugadors. Que té. Que té, vale. És perquè Posa-li ja a algun del Madrid un apodo. passa una cosa molt graciosa. El nom de Tulipán va sorgir una setmana abans de que es lesionés Frenkie de Jong del primer. Qui és Frenkie de Jong? El Tulipán. Ah, vale. I ara, la setmana Que té nom, passada, que té nom. vam començar a podar a Ter Stegen com Petunia i ha trigat exactament un dia i mig des de que li hem dit Petunia a trencar-se... Així que... Vinicius Girasol. ¡Vinicius Girasol! Ah, perquè està negrito! Sí, perquè el Madrid és negre. Vinicius es cotón. Es algodón. Vinicius de Brasil parece un girasol. Es algodón. Vinicius Ya está. Molt bé! Selecciona. Bueno, vale, ara Ja està, tornant Vale. a tocar posar el que vam posar al vídeo anterior de advertencia. No, me la suda la advertencia. Si no les agrada, que pueden venir y comerme los huevos. Però, realment, parlem de Ter Stegen. Lesió fotuda, ja tenia el gènere que fet merda, feia temps, no sé quantes tendinopaties ha tingut i merda aquesta, i ara es trenca el tendó rotulià. És un ja. 8-9 mesos, ha de passar per cirurgia, llavors podria arribar a Que sí, que no és un Dr. House, no m'expliquis. podria arribar a l'últim partit de juny, però probablement no arribi No fins arribarà. a agost-setembre, per si de cas. Llavors, creieu que Ter Stegen tornarà al seu nivell? Jo crec que l'hauríem de Valdés, retirar. yo creo que no. A veure, aquest nivell tampoc era molt Yo será Víctor Valdés, en plan... A veure, Ja va està. estar Ja està una de mica baixa gran. i ha tornat més o menys al mateix. Ja, però no és el mateix. No, es que al Víctor Valdés, que tú sabes que... Me lo dices, me lo dices, me lo cuentas. T'has roto els cruzados. Claro, I jo estic al tendón, que no el tinc ni trencat, i és una recuperació llarga de bullons, imagina't trencar-s'ho. Però s'ha trencat Ella et guanya, ja, lesió. S'ha trencat el rotulià. El mateix que tinc. Tu t'has Pues lesionat? això et dic, que és molt verda. Però perquè tu has anat per la mútua, o sigui... per Ah, la- com me lo Jo vols? anar. El que vull anar,
que no crec que recuperi nivell perquè ja té una edat per recuperar-se aquesta lesió i ja quan ha sigut repetitiva... Però no és tan gran, Ter Stegen per ser un porter. 32. Farà un Víctor Però Valdés. Però perquè quan tanta lesió no es marcarà un Courtois. no tornarà millor. No. A veure, és que el serà- Courtois tampoc ha Si tornat torna al millor, mateix eh? nivell... Bueno, Ojalà que sí, però... No, I Sabeu ha- si és el millor del món. Però ha tornat... És que Courtois era el millor del món i ara... Ojo David Raya. Aquest és un altre tema. El David. Ja parlarem del David. Per l'any que ve, no? Sí. Sí, joder. ojalà Bueno, no tralla. tema Ter Stegen, ja veurem com torna. Porro, també. Anirem parlant, anirem veient l'evolució. Després, tema important del partit. Va ser un partit ple de rotacions, ple de jugadors del filial, ple de nens. I contra el Getafe, que també Ara parlem. queden 1-0, Parlem és Parlem del Getafe després. Rotacions i li casquem 5 al Villarreal que estava invicta a la Lliga. Però el partit, El partit en va plan, ser li bo. cascar 5, però Sí, ell no he cascat 3 i no 3 en passava fora de res. joc. Bueno, i què? Pues que no estén en Ja, fuera ja, de per juego, això, per que no això. se No, no, levanten. però dic Però que... que va ser o sea, van ser massa gols perquè realment un partit... no, tampoc no era un partit tan desigualat Exacte. com mostra el resultat. No, Ah, que no? Home, si et casquen 5 gols i tens una diferència de gols de 4, No, va ser 5-2. no, O no, sigui, el no. que vull dir, el que vull dir. Igual que... En plan, si el partit s'hagués acabat 2-0, pues també... Hagués sigut el mateix. O sigui, aquest partit podria haver sigut de 2-0, de 2-2 o de 0-0. A mi el que em va agradar No, més... perquè van haver-hi moltes O, si ocasions, si acaben el partit 7-4, tampoc hauries dit, oh, que raro. Tant, sí, perquè hi havia hem moltes quedat ocasions. 7-4. No, però hi havia moltes ocasions. Sí, sí. A mi el que més em va Sí. agradar és quan Rafinha s'enxitxa perquè li bueno. foten el pal aquell a la Que hòstia, minimal, que per cert, Però jo no la veig molt Oye, la diferent la que la de Gabriel Paulista. és que no, és pitjor. És No, que però la és Gabriel pitjor. No, la de Però Gabriel la, Paulista però la de és per Paulista, baix. però la de Paulista hi ha una diferència que està més que justificada, jo l'entenc, jo també li ficaria. Ja, però és que a sobre Lamin, o sigui, és li donen al Lamin li donen per, o sigui, li donen aquí. A dintre, o sigui, tu has de fer un gest molt raro per fotre-li per dintre al jugador a dintre Home, de les cames. la de Paulista buscava l'assassinat, el tema és que no l'acaba d'enganxar. Clar, la Paulista li enganxa Podem aquí. parlar a la de- Quina entrada més Si bonica! això- No, faig 6 per parlar de la entrada de Paulista. No, déjame acabar, sisplau. Entrada Paulista, entrada perfecta, directamente a lesionar, dejarle en silla de ruedas, pero el puto mono salta antes de tiempo. Si le arriba a enganchar, no, y a carrera per Vinicius, pa'l puto algodón. Continúa. No, anava a dir que si això li fan a Vinicius, el conocido como el algodón, sortiria la penya madridista a decir que es racista, que Azona que es racista, que va Sí, en contra de sí, Vinicius. sí. No, Que- Cardenal que- es que- racista ¡Que se come los piojos de Hendrik! La cosa és, la Min també és negra, vull dir. ¿Y qué? Pero a los viejos de Hendrik... ¡Español racista! Yo viví el sueño español, para arrodillando en la porque ya no tiene los Le deja sin piojos. descendencia. No, dupla mágica. El mono y el orangután, dupla mágica. Ah, és que se ve... Mira, espera, sí? Vale, es veu que el central de l'Alavés tenia polls, ara polla, i volien que se l'emputessin per donar-li de menjar a Vinicius. Sí. De xumet, no, perquè així tenia el xumet. Amb polls, sí. Després de Sí, que... sí, m'ho acaba de preguntar Fabrizio Romano i li he hagut Pues de... menos por la mitad, pero pues... Pero pues ya está, garganta. Després de que... T'imagines? Incís sobre Vinicius, parlem sobre el Víctor, Barça què Getafe. volies? No, Ah, no, deixa el però Víctor. no havia No, acabat ja. vull dir això, bàsicament, que si això li fan a Vinicius, un altre jugador, però més enllà de Yamal i és més humil, pues... Está roca. Claro, como es moro y no es brasileño, claro, ah. No, no. Moros fuera, Panchitos sí. No, al ¿Tú revés. sí? No, pero... Per, Parteva. Todos per la fuera y tú Moncloa- también. Per la Moncloa sí, ¿no? Yo qué sé. Para Moncloa Moros todos no, dentro y españoles Panchitos fuera. No, no, para Moncloa es todos sí, españoles no. No sé, jo soc més de la Moros elimina- no, jo soc Panchitos més no. de l'eliminació completa de tota persona que no tingui un 99% de sang espanyola. Yo no me O estoy con el catalana. sistema feudal. Somos carlinos. Vale, venga, Barça Getafe. Considero que va ser un... Vizca, como era... María Carlos Isidro. Els carlistes. Calla. Sí, Calla. mirad malament l'examen d'història, què? Que és que hi ha una puta boca d'història, què feu? Barça Getafe, ha Que gitano sigut és, un mal és que partit, diria. creieu? No, va ser un partidàs. Va ser un bon Va ser un partit. partidàs. D'aquí. El Barça. Barça Getafe. Va ser aquells partits que està guanyant. Són els En partits plan, que son los sí. partidos que te donan la liga. Exacte. Lo que yo pienso... Jo soy de los que piensan Yo soy de los que... que piensan que... Con Lleriu parlarem amb tu. Hijo de puta. Algun dia ha de venir aquí. Com que hijo de puta. Jo també vaig a vindre aquí a jugar. ¿Qué?
Sí, a Vilassar. Quan? De Vilassar ve aquí. I jo també ens vindré aquí a jugar. Vale. Tu què Vale, ens però Graves. és Coderio. Però tu creus que ens importes? Tu da compte. Vale, espera. ¡Ulvo! ¡Ulvo! No, es que no vaig ¿Qué a me hablar. dices? Es que vas tú de blanco, claro, tú me puedes dar lo que quieras. Vaya. Vale, vinga, va, continuem. Eric García, què us sembla? Perquè Molt bon suplent. molt sí, super, però titular. suplent. I jo tinc un dubte, perquè no em vaig fixar no em vaig fixar del tot, però va haver-hi un moment en el que Eric García està frontal de l'àrea. Llavors, per què estava Eric García a la frontal en comptes de Caçador? Perquè estava el Lewandowski a baix. Però va tenir Té diverses complejo ocasions, delantero. però va tenir diverses Contra- ocasions de donar aquest últim passe, però és que Eric García, el último pase es igual que el primero, horrible. Que no és tan dolent. No és tan dolent. No, però, uau, No, no és tan dolent veure a la banqueta, veure al camp sí. Que no, que de suplent Que m'agrada. no, que és ideal per entrar al minut Ferran. Sí. No, 70. Es lesiona un, entra, pum, Claro, sí, fa bé. Ferran al 89, 90. O si sales de titular, pam, patada roja. Només en Lliga, que com hi hagi pròrroga, putada. Bàsicament. Bueno, després, masterclass de Caçador. A ver, Caçador. Que bo és Millor de Caçador. partit. M'ha puesto un És cacho. molt bo, però no fa punts. M'ha puesto Me cago un en su cacho. puta madre. Ja no fa punts perquè no fa assistència, no fa res. No. Contribueix als punts, però és Pero boníssim. pilló como un campeón, Hostia, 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 puta. acaba de Rocky Balboa. Mare meva. Le dieron como un hijo puta. Bueno, ara vull obrir un debat. Ferran o Ansu Fati? Ansu Fati, però és Ansu que Fati. aquesta pregunta Està lesionat. Aquesta pregunta Bueno, està- No. Guillem? Aquesta pregunta què és? Ferran. Com pots tenir tan poc criteri a futbol? O sigui, és increïble. És increïble. Però, heu vist Ansu Fati? ¿Has visto a Ferran? Has vist a Ferran? Home, jo Ansu Fati... A Jo tampoc, jo tampoc, jo tampoc. A veure, Jo tampoc l'he vist. Prefereixo veure... si engegues la llum sí que el veig, si no... Hala. Prefereixo no veure Ansu Fati que veure a jugar a Ferran Torres. No controla una puta pilota. És que és lamentable. Però al final el Però futbol... que no pots jugar. Però es mou molt bé els espais. Que no hi és ni els espais. Que no. Que al final el futbol, què és? Per divertir-nos. Perquè la gent es diverteixi. Tu no et diverteixes veient a Ferran Torres? No, jo ho passo mal. sí, no. Que diu que sí. Home, coi, és el Girona, no et fot. És del Barça i del Girona. És Bueno, del Girona vale. pesetero. Sí. Es del Barça... Bueno, no sé. Sí. És una cosa rara que ha fet molta gent de Catalunya. Sí. El partit contra el Getafe... Sí, hi havia un pregunta, de espai- qui és aquesta bufanda? Quina? Aquesta. Dels meus tiets. Ah, Molt bé. ja pensava jo. Des- El partit contra el... Què? No. El partit contra el Getafe hi havia un espai perquè jugués Ferran Torres perquè jo no tinc el campi. Què fa? Donar-li descans a Lewandowski. Aquí és totalment coherent. Pues fica Ansu Fati. Era una mica de pan. No estava. No, és que Si no, no es pot jugar. espais a les esquenes juguen contra el Getafe i no existen. ¡Sí! Sí, sí. Pues Ansu Fati contra el Getafe. ¡Bum! No, a ver, es que eso también. Clar, la criatura se'ns lesiona. L'AP Fènix Claro, o se queda en ceniza. Claro, ya Més negre del que era abans. Imagina't com És es que la cosa. posar Ferran Torres en aquell partit és com... Vale, pues, què fa? Res. És que no Què vols que se lesioni Lewandowski? I tenir de catar pegarse, Ferran- pegarse con el derete. Pues sí. O que ve el dret al fantasy, Molt bé l'1-0. Bon i molt bé. Tenia el dret i a Gené. No. Vaya cerdo. Ets un merdes. Vaig en merdes. Gené, a tu sí que et Que sí puntua. que si en teniu amb ella no passa res. Vale, la mierda. Bueno, venga, va. Aquest debat era absurd. Ansu Fati, Ferran és un merdes. Sí. Ara parlem, ja hem parlat... Coño. Uno de la que... Que no! Que és molt bo. Vale. Es mou molt bé els espais. Ja hem parlat d'això a les notícies. Chesney, parlem en profunditat del que acabem de fer fitxant aquest tio. Fumador de època. És Fumador una de barbaritat. època? Podem parlar de Espera, que espera. tenim Tenim un moment. a una persona. Manos de mar. Després d'una interrupció petita per culpa de Asier Menero. Vaya culo de guarra. Stop the war, esto que guarda. Algun dia, Ala. Vaya, que fallo. algun dia Sí, posarem els director. TikTok. ¿Qué haces? Podem parlar de que... Vale, Chesney, perdón. No, sí. Sí. No sé, com que Sí. hem fitxat a Chesney, soc del Barça, haig de recollir tota la merda que hi ha per allà, suelta. Continúa. Chesney és No he polac. pillat. És polac. Hansi Flick. Nazi. Ui, potser la química... Hi ha A conflicte. veure, és que va haver un problema amb Flick que Però volia... ros, ulls blaus. Bueno, ulls blaus, com Bueno, s'acaba així. però no? va haver un problema amb Flick que ell volia un altre porter, volia el porter de la selecció de Paraguai. No ho vau veure? Que és bo, és bo. És bo. Solo, perquè És bo. diu Flick que Paraguai. És bo, és bo. Broma robada. Sí, passa res.
Hem parlat abans de classe. Ja està. Avui Molt bé. Està preparat. Una vegada és un tema d'aquesta gilipollet. Sí, sí, Ahora sí. Fumador d'època, pon fotos. Fotos con tabaco. No Ve baixant, no, vas baixant i... Oh, qué bonito. La química... Oh. ¿No hay ninguna con tabaco? Baja. Sí. Seguro que sí. Buah, qué pedo llevaba el hijo puta. ¡Oh! Hostia, espera, Pongo aquí, Però Víctor Roque no estava lesionat? Aquesta. Què li passa a Chesney? Aquest era el nostre porter. ¿Qué coño? Aquí no Chesney. Què hace Chesney? No l'han canviat. No l'han canviat, este no Chesney. No, que es una puta barbaridad. El vull al meu equip. 100%. I a més, porto... Escolteu-me un segon. Tigriño. Tigriño. Vas a nuestro tigriño. Escolteu-me un segon. ni parlar que ve de la He seva, portat així, una raó per la qual guanyarem la Champions. Digues. Què és Chesney? Què és Chesney? Porter. No. Polac. Polac? No. Nazi? Fumador. Fumador d'època. Quan va ser Mathieu? l'últim gran fumador d'època que vam fitxar? A la 2014-2015. Mathieu. Què va passar? Això... Què va passar? Que el vas això no ho he vist! milions de Això no ho he vist a Twitter! Això ha sigut una invenció meva. Cállate. És molt bona, ho has pensat molt bé. Gràcies. I Ja està, tenim miro de... esperarà el penalti de la final i ho celebrarà amb un Winston largo. Con un puro. Bravo. Aquest ens el trobarem fumant al corner. No, és que... Podem parlar de les mames. No, és que jo crec que... Què coño? Se trenca amb el peu. Es muntarà Mira, una xixa allà al costat del pal. Què li passa als peus? Farà tot un sistema de catximbes al costat de la porteria perquè surti una mica d'olor a watermelon. Serà A molt bé. Tiger. Tigre. Ai, hi ha un mapa. Perquè està amb un tigre. Una pregunta. ¡Qué calma! Hombre que cocina, hombre que resuelve. Última foto, va, que ya se esté pasando. Oh. Los guachiturros, baja. Eso que Oh! Deixa això una estona si no tens res millor a posar. Posa't de costat, que així us... A veure, Chesney... Pros de Part, Chesney. És molt alt. Són 12 els links d'aquest i... El Pornhub. Parrales. Mamacita Parranes. La Sassi. ¿Cómo elegir un vídeo de porno para correrse? Muy bien, Eric. Es lo que posaba ya. La próxima que hayáis de posar el móvil, la hacéis al historial. No, No puedo la nada. pestaña incógnito. ¿Cómo elegir un qué? Porro. Muy bien. Bueno, i per tancar... Però no és nada turbio, no és nada turbio. Això per la miniatura, que no se'ns oblidi. I per tancar tema Barça, prediccions, Osasuna. Ràpid. 3 a 1. On juguem? Allà. 1 a 3. A Osasuna, juguen. Juguem a Osasuna. ¿Cómo llueve allí en Osasuna? 4-1, gol de Lamin, gol de Rafinha, Lewandowski i Marca Sadó, que em faci una miqueta de punts, va, que ja es toca. Valde. Me Marca cago en puta madre. Brian Zaragoza. I s'encén un piti amb Chesney. Molt bé. I se baila un baile gitano. Jo crec que seria un 0-2, Jo veig un 0-2. Els partits allà no són gaire... 0 a 5, Flix ha posat les piles. Això de guanyar només per un gol li ha tocat molt la polla. 0-5, amb hat-trick de Lewandowski. Gràcies. Molt bé, Fantasía. Pilo. I un gol de Lamin i un gol del Tiburón. No sé per què. però- No, Carles Puyol ja s'ha retirat. No, l'altre. El bo. El bo. Carles Puyol va estar amb... Ah, però... No, Carles Puyol amb 8 anys estava nominat al Has dit- pilotador. No, però has dit Ferran 5 Torres. gols. F. Torres, F. sí. Torres, sí. Has dit 5 gols, no? El de Ferran Torres és en contra? O sigui, en pròpia? Ah, doncs no t'entenc. Podem avançar una mica? Sí. Què has dit? 0 a 5. Ah, ja, però has dit 5 gols. Clar. És igual. Sabia. Albert, cállate. A ver, yo no entendí eso. Ja, sí. Claro, Pas. al final les criatures s'entenen. Claro, tanto tinte se le mete en el... Entre retrasados. Sí. Passem a un altre tema molt ràpid del Madrid, penalti al Madrid, això ja és conya mala. Penalti És- a favor És una del burrada. Madrid. El penalti és una burrada. quiero que sea el de Hendrik, que el que hace la Perico. Perico, ven para acá. Ya ven. Date la silla, Ponte aquí a mi lado. ¿Dónde me siento? A mi lado, On se't pesi? Perico, ¿qué piensas? El penalti... Espera, ¿qué? El penalti a Hendrik. Del partit. Al partit d'entrenador, vale.
l'Espanyol aguanta molt bé com 70 minuts, marca gol Jofre Carreras i després, tipus, es ve avall. Molt bé, És veritat, pot ser que el primer gol de Jofre Carreras que hagis vist a la teva vida? I l'últim. No, l'últim no, que va ficar... Va marcar un golazo marcar, contra no sé qui. Va, t'agrada pintar la cara un perico, això... Això és motiu d'expulsió al podcast. No volia dir-te. Ara tu ets el becari. Te pongo en nòmina. No, Albert, no. Que no, que t'estimem. Torna, t'estimem. Poses els pòsters i portes notícies. Bueno, penalti al Madrid. És penalti perquè Mbappé marca un gol. És així, o sigui, si no... Para no bajarle la autoestima al pobre chico. Que te va a sortear el fantasy. Te va a sortear el fantasy Mbappé i ara sap què fer perquè m'has trencat tu. L'àrbitre va dir el fantasy. És que és una borrada, és que no s'agafa per cap de És que li agafa el córner i dius, no, però és on cau, però és que tampoc cau dins de l'àrea. Pot ser que hagi fet rècord o alguna cosa així de més gols. És que segur. Coi, a mi em fan una patada a l'inici de la jugada al mig del camp. I em tiro a dins del... Claro. Faig així, arriba a l'àrea. Toquen 1, 2, 3. Ai! No del món arriba. La meva pregunta és com no el Bar no ho veu. Com No, és que Perquè el del Bar també el tenia una altra lliga. L'Mbappé. Di que sí, que te quieren mandar a la segunda otra vez. Sí. No, no fa falta. Espera que no ho vagi, l'Espanyol. No. I el Villarreal també és criminal l'arbitratge, Sí. És molt criminal. Què va passar? A veure, explica. Òbviament no. A la falta, saps la falta en la que marca Jofre Carreras? Sí. La falta aquella és una entrada que li fan Jofre Carreras se'n va contra el porter contra 1, el tallen per darrere així i no ensenyen vermella. Clar, perquè no va de blanc sencer. La de la tijereta. Que guarrilla. Que guarrilla, Vegeta. A Villarreal. Bueno, s'ha quedat la aportació, Perico. Molt bé, gràcies. Bueno, i... No, aplaudiu-lo, que per un cop que l'aplaudeixen algú de l'Espanyol. Hola. Hay pique entre estos dos. Però és sano. Bueno, i a més... Després s'estimen i li fan la tijereta com a Jofre Torres. Oh, que guarrilla. A més de tot això, del Madrid, les greves per protestar del Madrid és una barbaritat, que no les deixen de... Que Lewandowski li facin així, li tinguin 3 partits de sanció. Ara potser sí que té motius. A lo mejor si le ha pasado algo hace así para... Vinicius Rey del cuarto árbitro. Bellingham, eres un trozo de mierda. Això sí, no entenc la de Modric sí que no la Sí, entenc. i le llama violador a un altre, li va dir violador l'any passat a Greenwood. Ah, sí, Ja. venga, I gringo. són del mateix país, no té sentit. Són retrasados los ingleses. Ya, pero Y los franceses. entre españoles Y también. los franceses y los senegaleses. No, del Marcatuns, és igual, segueix. Bueno, i continuant amb tot aquest tema, la vermella a Vinicius i a Endrick que s'ha perdonat. Però que ja és un tema que no fa falta. Pero que lo deja sin descendencia, tío. Porque hostia le da, Pobrecillo. El orangután s'ha picat. Claro, el xumet de Potser Vinicius. també és positiu que no tingui ascendència que jo, home. Potser és un favor per la humanitat. Era Apcar, ¿no? Sí. Apcar, ¿no? Joder. Això no són los moros. No, diria que aquell és el que li demana Joder, la samarreta a Mbappé i el treuen a mitja part. Hola. Li demana la samarreta a Mbappé quan s'estan anant a vestidors a la mitja part i agafa i després no surt, o sigui, el van canviar. Ah, bueno. Bueno, i ja per acabar, la dupla galàctica s'està formant el Madrid, que ja ho he dit, Monopor, Orangután barra Panchito. Em sembla una dupla Pensava que excessivament... anava a dir Hernández Hernández fan de Bulli. Ah, també, però... Però això ja està creat abans, no? I podem parlar un moment La de l'Atlètic Madrid-Real Madrid? No. Sí, perquè és superimportant, Ja, perquè però, sense Mbappé... però encara no ha passat, o sigui... Ja, però no s'aspirarà a 7 punts. Quin dels dos està donant més pena, és la pregunta. Perquè l'Atleti a més està cascant en 7 temporada. Pitjor Bueno, almenys, l'Atlètic. l'únic que els hi salva és que han guanyat a Champions i ja està, No, per mi està fent... ha fet un pitjor inici al Madrid, Perquè el Madrid Sí, s'espera que- més, s'està jugant molt malament, però se'l Clar. guanya i es camufla. Però és que Exacte, l'Atleti no exacte. està jugant tan malament, però no guanya perquè és l'Atleti, Com i tampoc sempre. esperava Com sempre. tant. Que sí que No, s'ha però fet que un està bon fent una temporada mercat. normal, com fan sempre. Vull dir, Sorteos, pa quedar terceros. tercers. Ja, però l'Atlètic de Madrid no hauria de fer això. Home, Amb sí. els fitxatges que s'ha fet. Hòstia, S'ha cascat. Hòstia, estan Home, s'ha gastat estan a molt- 6 punts molt del poc. Barça, Qui? Bueno, i el Madrid al quadro. I si empaten, què passa? Pues Si que empaten, me pues corro. que- A Pues 5 que i a seria 4. corrida, de hecho. Llavors, A 6 i llavors el Madrid està... No, vull que tercer. perdin, que porten Està molts 4 partits punts invictes. al Madrid del Barça. I a l'Atlètic? A A 6. 6. Vaya. No sé. Jo firmo la derrota del Real de Madrid. Perquè a l'Atlètic sortirà el 3.000% com fan sempre. Però després no guanyaran res. No guanyaran. Cero miedo de que m'adelante l'Atleti. Quedaran I però el partit s'acabarà al minut 20 perquè ha Estan sortit cansats. les declaracions del Madrid, bueno, algú ha dit al Madrid que si escolten insults racistes des de la grada se'n aniran. Llavors victòria de l'Atlètic al minut. Insulteu va. Venga, Por favor. a El funcionar. Cholo
quan faci així... Y habrá un canto al unísono en todo el campo. Vinicius, eres un mono, eres un mono. Tot l'Atleti tornarà aquest sentiment de quan van llançar uno del Depor al Manzanares, aquest sentiment d'ultra. Exacte. Es troba a faltar, l'Atleti ja no és el mateix, sense el racisme i els assassinats. Ayoce Pérez porta 6 gols a la Lliga i Mbappé 5. Sí. Mbappé és un fraude. I Ayoce Pérez, que em sembla que no es porta un de penalti o 0. Així que, teòricament... Que va cascat, doncs l'Espanyol. Estàs bé? Soy aquí. Ayoce Pérez. Muy yayo. Ja jo. Bueno, passem... Bueno, vinga, va. I passem ràpidament a futbol mundial. Rodri, creuats... No saps com me la suda el mateix Rodri, Ja, per això, me la suda. Vaga de futbolistes, perquè tenen molts partits. Això m'ho vas dir tu, explica. I perquè s'estan lesionant. Ja, coño, però que... Ja, però jo ara que jugo al Barça... Si em preguntes fa un any et diria que sí, perquè veure el Barça era un problema. Exacte. Però Claro, ara bueno, el vull veure mira, més. El vull veure tots els dies. Ya, pero ens estem quedando sense equip. Pero es que me la suda tanto porque sale un niño de 17 años Pero- del filial y se saca la polla. Quan Però saps jugarà... quin és el problema No, no, campo té del la selecció. Barça? És que s'estan lesionant molt dels genolls. O sigui, la gran Home, és que majoria és el més comú, no és el més comú. El genoll i turmell és del més comú. Sí, però desgarros musculares hi havia molts abans. No hi havia tantes lesions abans És d'aquestes. que ara que sí, més està... I perquè I amb la eren colla jugadors ja- més físics. i amb la colla eren molt ja més físics. més Ara són traumàtics. més delicaditos. Abans- No, jo crec que és al revés, perquè si tu penses un desgarro muscular, si estàs ben preparat físicament ho pots evitar, però unos cruzados són mala suerte. A dormir. Jo és el que entenc. Jo crec que és per això, que molts partits... Que no soc doctors House, no em parleu de medicina. Va, que no estic parlant de medicina. Que sí que és lupus, que és lupus. lupus. Bueno, ¿Quieres que te meta hostia, algo? tenía preparat un apartat de que l'Atleti dona pena. ¿Quieres que M'ho te guardo piense? perquè ja ho hem dit. I, ràpidament, prediccions dels equips del descens de la Liga aquesta temporada. Però Mira, que jo no la diré taula. Sevilla. Deixa'm veure la Liga. Sevilla. Sevilla, Pero rápido, Leganés y Las Palmas. Vinga, va. Estàs infravalorando al València, Las Palmas, Valladolid i... Leganés. Vale, jo crec que baixarà. Ojo, a veure, Leganés jo crec que salva. Baixarà València. No, Sí, Baixarà València. sí. Baixarà, sí, baixarà. Las Palmas segur. Sí, és que ara ja no està... Sí, baixarà les Palmes i, si us plau, donem una alegria que baixi l'Espanyol. No, pobrets, pobrets. O sigui, imagina't, el Madrid no guanya la Champions, el Barça guanya la Lliga i l'Espanyol baixa segona, o sigui, ja millor, El Barça podria guanyar la Champions. Bueno, també, però em prefereixo, o sigui, posem-nos ja guanyar la Lliga, ja després si es guanya la Champions, s'ha guanyat la Champions, saps? Si es guanya la Champions, Es guanya la Champions! Ok. Molt bé. I Vale. jo dic València, Valladolid, Las Palmas. Anda, que te la... Valladolid. És que estan aquí per alguna cosa, el Getafe se salvarà d'alguna forma. Sí, com sempre. És que es canau un jornada 38 amb un 20% de possessió. No, es baixarà Bordalàs, farà així, es baixarà de l'autobús, farà així als aficionats. Sí, que és una pura cosa. Bàsicament. I una vegada hem tancat tot això, comencem amb les seccions. Vale, doncs bé, he sigut molt original i... Ah, per cert, no ho facis així cap a baix perquè es veuen les fotos de baix, intenteu no mirar. He sigut molt original i he fet la mateixa secció de sempre! Va començar un cop una secció en condicions i l'ha farmeado. No, és com el hijo puta de Ai Lupita que ha fet 40 cançons Amb el mateix ritme, però amb diferents... Sí. Vale, Ai, a veure, li però diria això està currat, lo d'Ai Lupita és una puta merda. Bueno, Sí. que esto està currado. Vale, sí. No, és que ara ho veuràs, ara ho veuràs. Vale? Llavors, teniu 500 milions d'euros, igual que sempre. No sabe lo que se le viene. Eren 400 altra vegada. Bueno, Pues da igual, Avui tenim 500 milions d'euros! no, Vinga, fareu va, amb 400, us poseu cadascun la calculadora. Albert, comencem ja. Sí? Vale, espera que busco... Aquí està, molt bé. Tenim... Primer... per cert, no ho he dit, és edició Champions. Perquè com que hem començat la Champions, és edició Champions. Fa edició de qualsevol competició que hi hagi. El dia que apareixes aquí amb una De segona versió divisió. Conference League
Versió Giga Turca. No, ja pararé d'això. La següent secció, que ells l'han vist, és bastant... No ho he dit, però intentaré venir cada podcast amb una sabaneta diferent. No tinc tantes. Jo tinc 7. Eso mierdas. Així que... Paga'm alguna. varia. Primer, porter, 28 milions d'euros. Qui se'l queda? És valor actual. És valor actual. Vilo, a la de una. 30. 30. 35. 35. 40. 40 a la de una. 45. 45 a la de una. Basta. 45 a la de dos. 45 a la de tres. Emiliano Martínez. Dibu! Està Millor bastant bé. porter. Però, porter a l'Aston Villa o a la selecció? Perquè no té res a veure. És el Champions. ¿Quina és la foto? Perdona. Vale. No, la equipación. Quina equipació porta? Això és un edit. Quina equipació? No sé Vale. on mirava aquesta. Quina equipació porta? No, però que és de la Champions. Quina equipació portat? És de la Champions, no sé. La del Vila, la del Vila. Vale. Vale, bé. El següent porter. El podeu passar o us el quedeu? 4 milions d'euros. És Neuer, és actual. És actual. És actual. És Neuer, Però igual. és segons. És ara. No, però vull dir, És Manuel Transfer Neuer. market. valorarem quin és millor fitxatge segons el seu prime o tota la seva durada o Sempre és fa la mateixa pregunta. No sé. És ara mateix. Ara mateix. No ho ara sé. mateix. Que sí, ara mateix. Hem fet 4 vegades aquest Llavors Pujol. no. No, el què? Jo no. És el Neuer. És Sí, és Manuel Neuer. evidentment era Manuel Neuer. Ah, sí? Heu descartat a Manuel Neuer. Hòstia, la Actualment, malíssim, és és malíssim. Vale. Següent porter, 5 milions d'euros. Qui se'l queda? Si no, pera, paper, tisora. A 3, 1, 2, 3 ja. És David Soria. Ja sé que està la Champions. 3, 2, 1, Ja. 3, 2, 1, Ja. Vinguitos. Et quedes a Jan Sommer del... Vaya Inter de muerto Milán. em toca. Vaya muerto. Dibu millor que som, vale? Espera, no passis de moment, et quedaràs amb el porter més car de tota la Champions, juga al PSG i és Gianluigi Donnarumma. És bastant millor el Dibu, però bastant. Me la porto jo. No, és molt bo. No, no ho és. Però aquest té tant de valor? Quant té? 40 milions d'euros. Vinga, resta. Jo, Però escolta'm, s'ha gastat ell més partit. Albert, passem ja. el meu per Albert, sí. Vale. Ha fet tots bastant empatats. Anem a... estàs calculant, no? Defenses. Primer central. Val 30 milions d'euros. Qui se'l queda? 30 a la de una... 35, 40, 45... 50. 50, 55... 60. 60... És Pau Cubarsí. 60 a la de una... 60 a la de dos... 65. 60... 75. 80. 85. 90. 110. 115. 120. 130. Patín. 130 a la de una... 130 a la de dos... 130 a la de tres... Virgil van Dijk... ¡Sí! No, sí, la Aquest polla. pavo no costava 80 milions l'altre dia. No, l'altre dia no, li va costar 80 milions al Liverpool. Ah, com que no escoltem, ara val 30 milions. 130 que gastó en la criatura. Pues, cobra-te-lo. És una pastada. Vale. Després, següent Covarsí, central. era Covarsí, Val clarament. 45 milions d'euros. Qui se'l queda? Està tota la llista. No, que jo volia... Que ya me sigo mal los jugadores. venga. Quin jugador? El siguiente es este. No, jo no. Yo. Lo que digo. Sí? 45 a la de una, 45 a la de dos, 45 a la de tres. Manuel Akanji per... Muerto de época. Muerto de época. És Millor que que- el pitjor, millor que- és que li ensenyo la foto i diu... Ah, Millor que Van Dijk actualment. És molt polivalent. Pensaba que el Guillem s'escalfaria. Millor Se va a calentar actualment. histórico. Així que... Vale, següent central, 80 milions d'euros. Te'l quedes, Guillem? Sí. Sí? Segur? Doncs es queda a William Saliba per 80 Segon milions dia central d'euros. del món ara mateix. I el primer qui és? Guarsí. Molt bé. Era Guarsí. Cubarsí. No, l'últim és del Girona, Daily Blind, que costa 3 milions d'euros. Però bueno, és la Quan va primera. Saliba? Saliba 80. Té cara de drogadicte. Un altre que m'emporto jo. Van Dijk és el millor. descarcar ratlla aquest... No. Bueno, actualment és el Kanji. Cojones. Cojones. Actualment. Pute puta Te la pongo de lentillas. Vale, mitcentres, 120 milions d'euros. Qui se'l queda? Jo. 120 a la de una, Jo. 125 a la de una, 130. a la 130, una, Déjame hacer cálculos. No, el que... dos, Lo tengo tres, primero. et quedes a Federico Valverde
jugador del Pajarito. Real Madrid. És el migcampista més en forma de... No, del Real Madrid. no, Marc Caçador, Marc Caçador. Ja estan a fortuna. Vale, després, el següent mig centre, 80 milions d'euros. Qui se'l queda? 80 a la d'una, 85. 85, 90, 95. 95, 100, 105. Però, pots calentar-te que tens 349 milions? Que no, bro, que tranquil, que quedan dos, que se ha calentado él, 105 para ti. 105 a la de una, 105 a la de dos, ¿Qué Pedri? 105 a la de tres, Dani Olmo, y Pedri. no es Pedri, Dani Olmo. y es Xavi Simons. ¿Cuánto me ha costado la criatura? Et queda davanter i extra i li queden 120 milions. Ojo, Pero Intenta fugar per tot. A ver, sinceramente. Vale, no, ràpid, que ja ha marxat. Vale, Corrijeu. el següent, 20 milions d'euros. Esteu vosaltres dos, no? Lluitant per ell? No, Ah, no, tu. no. 20 milions d'euros. Te'l quedes o que et quedes al següent? No? És que ara no. Segur? Doncs has descartat a Ángelo Stiller del Stuttgart. Mira quina cara el pobre home. ¡Qué napia tiene! Vale. ¡Hostia puta, qué feo es! Vale, ara mireu un moment cap a l'altre cantó perquè potser s'hi veuen totes les... Ah, no. Té el problema aquest de... Després, Té molts t'has quedat, problemes. l'has passat, És molt visible que té molts problemes. l'has passat i t'has quedat amb 80 milions d'euros, el que estàveu dient abans, Pedri. Pedri González. He guanyat aquesta. Xavi Simons. 80 milions d'euros t'has Fede gastat. Valverde és ara actualment és el millor migcampista. Dirà que és millor només per guanyar que Fede Valverde és millor que Pedri? Està més en forma. Eres un mendigo. Vale, bueno, va! Y yo diría que Xavi Simons Eh. es millor que els dos. Perquè és de la Masia. Ara mateix... Vale, va! Ara mateix Fede Valverde... 65 milions d'euros, Fuck, davanter, fuck. primer davanter, 65 milions d'euros, Però- qui se'l queda? 65 a la de una, 70 va, 70 a la de una, 75, 75 a la de una, 75 a la de dos, Se me fue. 75 a la de tres, Víctor Goy, bueno, el del... No está tan roto. Porta 8 gols en 6 partits. no ha demostrat res. No. És el millor. Si està per la boca, és per algo. Si està per la cara és per algú, si perquè és un aquest el criminal. fitxa al Barça, jo me pageo en directo. Ja està. És que... Ho ha dit! Saquen clip! Fem un OnlyFans de que fue yo solo para que subir És el millor jugador, es diu Víctor i és el millor jugador. Està gravat, Ja està gravat. Ja està. No es diu Víctor, es diu Víctor. La Guia, cara sona diferent. Vale, va, Lo que eres. segon davanter, 120 milions d'euros, jo crec que tu no pots participar. Sí que puc, perquè ja Com val? Quan ha Com costat val? aquest? Quan ha Com costat val? aquest? 120 milions No, d'euros. quan m'ha costat a mi 50, no? A tu t'ha costat aquest? Serà... No puc 65. La min. Ah, 75, és veritat. Fem mira la de una, És la mi. i és, efectivament, la Yamal! La min. No podia. Yamal. Cada día te quiero más. La Villa Mal. Vale, va. Després, Tinc el millor jugador Et del queda- món i el millor migcampista faltes tu, del no? món i el millor central Faltes del tu. món i a Donnarumma. Vilo, vale, 40 milions d'euros. No el voy. No el voy. Me está intentando calentar. No lo quiero. Paso. No, es que te lo tienes que quedar. Ah, sí, no era una entrada. Sí, pero por 180 millones. Era Mbappé? Me cago en la puta. Vale, ¿quién es? És, espérate, Guirassy, el davanter del Borussia Dortmund. Yo no sé jugar a esto. Mira que va fer una temporada, Sí, Sí, no, però bueno. Màxim gols. El següent era 180 milions d'euros, el que el podies comprar, i era Erling Haaland. Quin pressupost tenim? 500. Bastant millor que hòstia, Irasi. susto. 500? Sí. ¡Me cago en tu puta madre! ¡No se tenía dinero! Has dit 400! No, 500 milions d'euros, igual que sempre. No saben a què se li ve. Eren 400 altra vegada. Bueno, Bueno, da igual, Avui venga, tenim 500 milions d'euros! no, Vinga, fareu va, amb 400, us poseu cadascun la calculadora. Albert, comencem ja. Sí? Ho ha canviat, ho ha canviat. Bueno, da igual, fem un A mi em 400. queden 30 milionets. 30? Voy a contratar. La criaturita. Muy bien. 30. 30. Pues es que no te da. Per ningú. ¿A qué? Yo es una puta merda. Ho dic per mi. Ho dic perquè perd. Hoy va. No em A queda- ver, ho dic súmate perquè- súmate 100 millones. ¡No! No em queda cap Porque jugador me per podían llevar. No, no. No, no, 600. Ah, No, no, es Yo que. he jugado con estas reglas, hemos jugado con estas reglas y ya está. Uy. ¿A cuántos Es que el Guillem no puede comprar a nadie. Pues ya Y está. yo tampoco. Tú sí. ¿De 80? Sí. Friki. Bueno, pues Tú yo sí, faig... de hecho te va a gustar mucho el que puedes comprar. Pues yo tinc espaldarazo financiero. Vale. Tu. Vale. El que no vulguin me'l quedo. Vale. Vinga. Comencem per davanter 90 milions d'euros. Aquest no el voleu, veritat. Jo sí. No el puc fitxar. Te'l quedes, Sí. ets l'únic que et pots fitxar, i era Julián Álvarez de l'Atlètic de Madrid. Vaya ¡Ah, vaya puto muerto! Vaya muerto. muerto! I Jo aquest no el volia. t'acabes de quedar, perquè aquest ja no el pots fitxar cap dels dos, amb No, ahí no se'l quedo. Kylian Mbappé.
No se'l pot quedar. Exactament, no, serà El que... pèl. Exacto. Molt bé. Llavors, ara... Bueno, me'l puc quedar A jo, si veure, no voleu. no, sí, la polla. escolta, a tu et buscaré ara un altre ràpid així que valgui. Quan has dit que tenies? Ara no t'ho diré. No. Dale. Sí, no va, és que si no, no vale. No, el que no es pugui I el- quedar me'l quedo jo. No, és que l'altre tampoc se'l pot quedar ell El i Jofre. l'únic que se'l pot quedar és el que ve després d'aquest, que no te'l pots quedar tu, que era Rafa Leao. Jo. No, Leao, pel Barça. Rafa Leao. Rafael Leao, Barça. I espera't, perquè t'acabes de fer... Sí. T'acabes de quedar de jugador extra a Ousmane Dembélé. Va a mirar si hay algo dentro para tirarme eso. ¡Toma uva, melón! Hola. Y se te toca la uva. Es que yo no sé cómo yo no sé cómo collons tu fas per fer els pitjors símbols. És una puta merda. Vale. Llavors amb qui quedo jo? Amb Leao o amb Mbappé? Sí, amb Mbappé. A veure, com ho fem? No, que es quedem Leao. Et quedes... No, et quedes... No, el jugador que valgui menys de tot el que d'això, que no s'hagi quedat ningú. Vale. Blind. Era Blind. Blind. Et quedes amb Daily Blind. Prefereixo a Blink. Vale, va, guanya tal. Dembélé ja Vale, fora. va, guanya el Víctor, vale. Julián. Venga. He guanyat Vale, jo? repassem. He guanyat jo. Repassem. Iba a dir. Porters. Estoy fuera de condición. El Dibu Martínez No. te l'has quedat tu. Vale, dibujo guanyo jo, dibujo. Perquè tu t'has Jo quedat no Sommer. tots els a porters. Sommer i tu tens a Donnarumma. Jo no... Guanya A mi, jo crec que guanya ell. Jo. Sí, jo. no, tu no. No, jo. Tu. Donnarumma és malíssim. Vale, després centrals. Van Dijk, qui se l'ha quedat? Ell. Després a Kanji tu i tu t'has quedat a Saliba. El millor Per segon mi- millor per central mi del és- món. Patai. Guanyador, segon, tercer. Sí. Tu puta madre. Sí, és que això és... Actualment. Sí. O sea, uno, No s'ha d'hablar amb cero. Primes? Vale, I després, va de al mig Primes. del camp, qui s'ha quedat a Valverde? Jo. Millor que Pedri. Vale, Valverde. Xavi Simons. A veure, ara mateix està més en forma. Sí. Xavi Simons està No lo compro, està fent la millor temporada Pedri. És millor Pedri que Valverde. Tio, no. Mira, el Madrid està fent una temporada de merda i l'únic que destaca és Valverde. Però, vale, Això, però jo això no estic significa que és el totalment d'acord millor. amb aquest home. No. De tots els idiomes Eres un del món, vendit, és un vendit, és de un tots vendit. els idiomes del món, escollit per la Jo Factos. també penso que ara mateix està Bé, millor Valverde. Ara mateix està millor Jo- Valverde jo que admitiria- Pedri. Perquè Pedri només porta 5 partits bons, encara no ho hem vist, però és que Sí, Valverde sí, porta sí, ja sí. molts partits. Vaya vendidos, sois unos vendidos, sois unos vendidos. Perico, que es no, claro. Perico neutral, ¿qué dices? Central, pero Valverde mejor. Vaya vendidos, ya está. Pedri, Vale, eres ja un dalt, gato, eres Ja un dalt, gato. qui s'ha quedat a la Minya Mal? Vale, doncs has guanyat tu, claríssimament, perquè aquest s'ha quedat a dir així. Que era así, no millor. I després, a dalt, jo crec que guanyaré. Podem passar a la secció. Víctor López ha guanyat una quantitat de No, Zero? No, a l'extra. L'extra. No, ha guanyat l'extra. votacions. Ah, bueno, qui jo- guanya? tio, Dembélé? Home. Qui preferiu? Julián Álvarez és molt millor que Dembélé. Dembélé. Jo prefereixo. Tío, hermano, ¿en serio? ¿Eres tan vendido como ¿Cómo de bien le pega con la pierna mala a Julián Álvarez? ¿Lo has visto jugar, Julián? ¿Lo has visto jugar? ¿Has visto jugar a Dembélé? ¿Cuántos mundiales te Julián? A ver, yo he visto más a ¿Cuántos Dembélé mundiales te sentado porque estaba Uno. lesionado que a Julián. Uno, ya ves. 3. Podem passar a la secció. He guanyat. Tenies a Valverde que no vinga. Si tornes a venir una altra vegada per aquesta secció, estàs fora del podcast. Que dolent ets, que malament se't dona aquesta secció. Hola. Qué rencoroso. Que Lucilla me tiene. Qué mal me sale todo. Has abierto el cajón de mierda. Venga. Ara us contaré una història d'un regne. Vaig això. No, no, no. Què estàs fent? Creo que el pasa... Bueno, Buscar la paja al vilo. fa molts anys hi havia un regne anomenat el Gran Regne Blaugrana. Va ser un regne que es va construir gràcies a molts esforços dels seus fundadors, ja que van haver d'enfrontar moltes dificultats com l'opressió d'un tirà dolent que va assassinar a sang freda al seu rei, Josep Sunyol. Però els blaugranes es van sobreposar. El problema d'aquest regne va ser que sempre va estar a l'ombra del seu regne veí. El regne de lladres, mentiders i violadors. El regne de la capital, Real Madrid.
No, a mi no serveix. El seu estil de govern mafiós i ple de corrupcions va fer que el regne blaugrana estigués molts anys a la seva ombra i hagués de suportar humiliacions de tota mena. Però un dia tot va canviar. Van aparèixer uns grans guerrers formidables al regne blaugrana, disposats a canviar la història. El petit guerrer Messi que va humiliar el regne de Madrid, l'intel·ligentíssim Xavi Hernández, el pícar Gerard Piqué, el líder indiscutible Puyol, el Mac Iniesta i molts més, comandats sota les ordres del gran general Pep Guardiola. Explica'm més, Avi. Van ser anys de glòria i molts van caure o van deixar, però sempre van ser llegendes. No paris, Molts... Silenci! Silenci! Escolteu. Molts... Ara em perdia. Molts no els van arribar, però tot l'humor s'acaba. Després de l'injust exili del rei Laporta, que havia portat tota la glòria al regne blaugrana, va arribar un nou rei, l'Àvar Bartomeu. No! Bartomeu va fer fora els millors guerrers de la nació i va portar nous que només volien aprofitar del regne, que no sentien els colors. Aquesta part no, Avi. No! Amb els anys, el regne va començar a caure a un pou encara més obscur del que feia anys. Va ser llavors quan el poble, indignat, va fer fora el rei Bartomeu i va tornar a col·locar a la porta el tron que sempre mereixia. Llastimosament, el mal ja estava fet i seria un procés lent. Les llegendes van caure i fins i tot el gran guerrer Messi va haver d'abandonar el regne. Els primers anys del nou regnat de la porta... Els primers anys del nou regnat de la porta van ser durs. El regne tornava a ser a l'ombra del Real Madrid i semblava el fi, però a poc van començar a aparèixer nous guerrers. El valent Gavi, que es deixava la vida pel regne a cada batalla. El talentós Pedri, que guiava el seu equip a la glòria. Els distintos, Lamine i Covarsí, que des de joves sabien que eren especials, i molts més. Però encara es faltava un general que guiés el regne a la glòria. Ho va intentar el retirat guerrer Xavi Hernández, però no va funcionar i semblava impossible tornar als temps de glòria. Quan tot semblava perdut, un conegut guerrer de terres molt llunyanes va arribar per salvar-ho tot, el gran Hansi Flick. Va feia amb les mans? Feia així. Era el seu crit. Què signes això? Va tornar-se el general del regne blaugrana. Ningú confiava, però des del primer moment va començar a guanyar tots els enemics que se li presentaven. Les seves batalles eren diferents, tenia el control de tot i massacrava tot el que se li posava davant. Però un 26 d'octubre terminaria tot. No! El Real Madrid també tenia guerrers formidables, bèsties en tots els sentits de la paraula. Animals! La girafa Courtois, el pajarito Valverde, la tortuga Mbappé i la mascota del rei Florentino, el Nico Vini. Però els blaugranes de Fic no tenien por i van anar amb tot. La batalla va començar a favor dels blaugranes. Semblava que podien guanyar. El jove Lamine va massacrar tot el Madrid amb l'ajut dels seus companys, però quan ja pensaven en la victòria, el doner Ancelotti a les ordres del gran Tito Floren va alliberar la seva nova bèstia, l'orangutà Hendrik. Una bèstia agressiva que va començar a acabar amb tots els blaugranes. Pedri va perdre una cama. Olmo va morir de sobredosis. Ter Stegen va morir a causa d'una caiguda. A Íñigo li va mossegar a Hendrik i li va contagiar la ràbia del macaco. Rafinha es va amagar darrere d'una pedra, però l'orangutà el va aplastar amb ella. Només quedaven Lamine i Covarsí, els nens d'or, davant de la bèstia brasileira. Però Covarsí, que tot i ser molt tímid i molt mono, era molt intel·ligent, va treure un plàtan i el va llançar a Hendrik. Aquest es va distreure pels seus instints primitius. Lamine va aprofitar d'aquesta distracció per, amb l'experiència que l'havia donat el seu pare Hasselhard, apunyalar-lo directament, acabant amb l'últim home o animal del regne del Real Madrid. Així, els homes de Flick van sobreposar-se a la màfia madridista i va començar una nova era de glòria. La nova era sombrana il·lusió. Così camí guanyarà per fi la Champions. Jo no mato, Vale, llavors, què farem en aquesta secció molt original? Farem No l'hem un fet higher mai. or lower. Jo no l'havia vist mai aquesta, No, veritat, és diferent. Bueno, he posat dificultat difícil, perquè... Perquè són molt bons, ja... És el segon cop que Llavors, fa... farem... Podria considerar que som Sí, experimentats. quan tu eres un membre Experts. que vam fer... És que si tots eren igual, doncs mira, jo... No, és que va guanyar l'Aitor, però perquè... Sí, No va guanyar el millor, va guanyar el menys dolent. bàsicament. Exacte. Tot s'ha de dir. Farem 2 intents cadascú i qui faci més puntuació guanya. Murillo! Llavors, qui vol començar? Va? Jo vull Guillem, començar. les dames primero. No, tu. Pues tu, Vilo. Jo, vinga. Va, xuro. Va. Ja, la primera me la portaré Final la frente. posada. Murillo... Per mi, Mateus Cunyàs... No sé qui és Murillo, en realitat.
Vale, primera Puta vida. sort, jo hagués posat el mateix. Mateus Cunha, 45 quilos, és una estafa. Digueu els noms, que si no, no si no es queda Ara està Cunha. Mateus Cunha contra Van de Ven, el central del Tottenham. Per mi és més gran, o sigui, costa més rendiment. Vale. No saps? Hòstia, doncs, Sí, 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 te'n que recordes és- la primera, que la té primera un secció d'aquestes que estava Van de Ven? No Bastón. costava tant, Ja, s'ha perquè, revaloritzat. va, exacte. Oh, com... Bastón i mig. Que bell Seguríssim. joc, Una polla. Vaya. Oh, vals 15 euros. Dos Xispas. Una entrada a teatre. No, són una mica més, no? No, són No, són 15. Depèn. Tu, et toca. 12. Rafael Leao contra Si ves- Ives Bissouma. Et pego, si veig això. Baixa. Això. Ei! Una. Has de fer dos més per A superar. mi també t'haig de dir que Més. estic fins la Sí, colla de clar. veure valors, eh? És molt fàcil, tio. Mira, ja porta el mateix que tu. Menys. Què fa aquest equip, tio? Igual, era igual. Sí que no li passa a ell, és increïble, no li passa a ell. Com Ivan Toni, jugador retirat a Aràbia, va el mateix que ping-pong. Oh! Sona el timbre, anem al pati. Ara vas tu. Ara vaig tu. No m'ho puc creure, 15 Empat. euros. Empat. Ja s'ha acabat el pati, ja s'ha acabat l'hora dels nens, ara ve l'hora dels adults. Oh! Aquest has de saber. Goiqueres... És que diria que és el mateix valor. Te la jugues, Sí, sí. Tu mateix. Molt bé. No, no va dir això. El mateix, ara. Si ho vaig mirar abans d'ahir. No, ara et penso... Que además sí es. Espera't un momento. Cero. Ah, pues sí, la 65. Sí, he pagat 75. Ja, sí, ell És que... ha fet transacció. Sí. És que madre mía. Oli! Oli! Perfecte. Anem empat a 0 15 euros. Vale. Hem acertat. És fàcil, no, aquesta? Suposo que no. Buah, ojalà... Ui. Ojo fratesi, eh? Ui! No. No. Ah, sí? No. Hòstia. Aquest ha sortit abans. És igual. El Guillem. Jo estic a... Qui és aquest De random? què estan discutint? Vamos. Doncs nosaltres... Quina ratxa? Tonali? Tonali més, ¿no? Con costi més paliña que Tonali robo histórico. ¡No puede ser! 38 minuts. El móvil sí. Yo creo que es el de conserjería, ¿eh? Que no, que es la tía de la limpieza, la pelirroja, de siempre. Tiene una mala hostia. Tía, está increíble esa señora. Es pelirroja. Hòstia, un mil·límetre. 4. He fet 4. Torna-m'ho a dir. Ara fer 4, 5, 6. ¡Hostia! ¡Un de jabú! Ojo, Crec que això ja ho he viscut. Yo también. Play again. Vaya. Vaya. Menys. Seguro, Si us plau que sirva. Ai! 45 és el pitjor valor que existeix. Sí. Ai, menys. Si us plau que Segur, sigui el segur. mateix. Ui! 35 és el pitjor valor que existeix. El segon pitjor. Menys. Ha sigut un lío de lèxic. Has de fer un mes sin patas, Ojo, Menys. Tío, qué fácil. 35. Uy, un mes y superas. Uy, vas al gimnasio. Més. Seguro. Jo diria que són 35. Estoy seguro que le toca empate, igual. Diria que són 35 que el vaig mirar. Ah, no? Sí, Goya. Menys. Segur. Aquest és el típic merdes que val 40. No, val 45. No, racha. 6. Ui. Escamaca. Tu quin eres? Que sigues. Cuidado que estan... Sembla Estan a la Champions, eh? Sembla Sandro Ramírez. Més. Segur. Sí. Serà el mateix, sisplau. Va guanyant. 6. Sis. 15 milions Has de d'euros. fer 6%. 15.000 euros, perdó. Vinga, me toca. La primera en la frente. La primera a la frente. Que ha fet ser la primera. Diria que el Cuti val 50 milions d'euros, així que més. Pues 65. 65 quilos aquest notes? Vaya malo. Sí. Guanyes dos Copes Amèriques i aquest val 35 menys. Guanyes dos... Sí. A 40. Ui, que mal. Ves? Però més o menys... No sé ni qui és. Però Aquest té pinta d'altre, un pastor. Aquest té pinta de valdre el mateix, però posa-li menys. Oh! No, que Oh! ¿Quién es este? Pero neto.
Aquest és porter del Chelsea? ¿Qué dices? Sí, estoy extremo. Aquest és un extrem. Extrem del Chelsea? Sí. Estan inflats tots, més. No, ai, no, espera! Ah, sí, bueno, sí, ves. Ara va dir igual. Espera, Víctor, espera. Y cambio de opinión. Uy, Solanke, qué bueno es. Que juega en el Brentford. Sí, sí, ja m'està distraient, Va, xulo, va. Tic-tac. Posa-li el mateix. Posa-li el mateix. No! A veure, espera, estàs loco. 3. Mateix. Oh, no! Ah, guanyat el Guillem! 2-2! Ha guanyat dues seccions. Al final, que és bo. És bo. És bo. Ara fins aquí la meva secció. Qui és bo, és bo. Qui xuta, i qui, que hem dit abans, Qui guanya la Champions, doncs guanya la Champions. I ara la meva supersecció, que es podria dir que és un 11 de Hòstia, el tenies Bitxos connectat. del mar. La meva secció va de un 11 de... podria dir d'animals del mar. És molt original. A la porteria, Konstantin Sepiasvili. Konstantin Sepiasvili, porter georgià de la segona divisió italiana, que té 2 copes de Geòrgia. A la lateral esquerra, Nathaniel Medusa. Cantera del Vicenza. Juga a San Lorenzo. És este? Este, el negraco. Milan Calamar. És un húngaro que juga a una lliga rara austríaca. Este mismo. Javi, després de lateral dret, Javi Pulpón, que és jugador del Atlético Jaén. Muy bien. Javi Pulpón. Asier Melero, jugador. Al mig camp es podria dir de pivot, Ahmed Almejan, jugador d'Aràbia del Al-Fateh. ¿Quién es este? Este mismo. Ahmed Al-Mehan. Bueno, pues este mismo. Home, que aquest futbolista de jugador no té. És un campió de part Kickboxing. de jugar a Aràbia. El Fateh és campió d'Espanya a kickboxing. És que aquest és El pivot. Aquest és fàcil. Patrick Vieira. Res més que afegir, gran jugador amb una trajectòria històrica a Y una l'Arsenal. amiga de 30 centímetros. Una polla bastant important. El trípode le llamaba. I un cabezón. Y un cabezón, como se puede ver. Sí, Després. bona bola de billar, David Nehoranek. De Nekola. És un eslovac que juga a l'Spartak Visouka Nat Kisuko. No sé què vol dir. Nekoranek, no hay ningún. Pues no existeix. Busca una Nekola. Se ha inventado. Nekoranek, ahí está, en cuestión. Pues el jugador que hem dit. Marisco Recio. Res més que afegir per alguna cosa portat a aquesta secció. Després, acompanyant al mig del camp, Juan Sigala, mexicano, jugador del filial Pachuca, de Pachuca. Sí, de mitja punta, Lucas Emanuel Gamba, argentí i jugador de la Lliga Argentina i Equatoriana i juga a l'Unión Santa Fe. No, pues això és de Rosario Central, Bueno, s'ha canviat. Quan jo vaig fer la secció, jugava a Santa Fe. Quan va fer la secció, apoyador de classe. Davanter centre, Goran Persevic, un serbi criminal de guerra. Goran Persevic. Sí, de Perseveiro. Persevic. Veus? Criminal de guerra. Criminal. Sí, que aquests jugadors existeixen. Coneix a Hitler, tu. No es un... Serbio. Bueno, Creo que aquests jugadors Bro, existeixen, que jo els he vist. aquest és típic actor secundari de la que s'avecina. El vinguito. Vale, i a la punta, acompanyant a Goran Servic, Isaac Ariel Cavides Mejillón. Ecuatoriano Ariel i Mejillón, sí, ecuatoriano de 26 anys, no sé quién es, pero que bueno. juga al CS Bilbao y no es etarra. Es este. Ese, el de la A ver, hay nota. mucho panchito para ser Bilbao esta vez. Se respira fútbol en la Liga Las Palmas, Ecuador, però aquí no ho posa perquè la càmera no ho posa. Vale, us juro que aquests jugadors no me'ls he inventat. La veritat... I si estan inventats, se les han inventat els que ha vist el TikTok. Mira, no, aquest és el Guillem ara mateix. Fes-ho petit, mira. Aquest és el Guillem ara mateix. En la seva secció. Oh, quina secció de cascat, no? Bueno, pues, amb aquests jugadors i el Marisco Recio, acabem el podcast d'avui, no? Sense l'Aitor. Sense l'Aito. Sí, mira. Quina tranquil·litat, Qué eh? tranquilidad. Està Sí, feo. a veure.
Escolta els ocells. Ah, trobem a faltar, Aitor. Així que... Fins aquí. Fins aquí el podcast. Moltes gràcies.